160 persones, una mica menys que l'any passat, però moltes tenint en compte les dates i el preu del menú, que no era apte per totes les butxaques. Abans de sopar, els pericos que es van trobar al quart aniversari de la penya blanquiblava comentaven l'actualitat del primer equip durant l'aperitiu i segurament feien també els seus pronòstics pel derbi entre el Barça i Espanyol que jugava l'endemà. Estem molt satisfets perquè, tu has dit, les dates per fer aquest sopar possiblement no siguin les millors. Estem en un moment econòmic que és una mica fumut, però nosaltres tenim la sort que tot el que estem fent la gent ens respon. Un cop a dalt, després de rebre els representants de l'Espanyol i el president de la Federació Catalana de Penyes, Alberto Ariza, es va fer un petit homenatge a Dani Jarque i després van començar els reconeixements pels assistents a l'acte. Els primers en rebre un record i una samarreta amb el seu nom van ser 3 blanencs que havien defensat els colors blanquiblaus, Álvarez, Xavier Oms i Quico Ruiz. Després es va recordar també l'internacional Josep Maria Ruiz i per últim es va atorgar un guardó a Rafa Marañón, president de l'Associació de Veterans de l'Espanyol. Marañón assegura que encara que el primer equip no acabi de rutllar, la salut de la institució és molt bona. Bueno, lo que no podemos es mezclar una cosa con otra, ¿no? Yo creo que institucionalmente el Español es un equipazo, no un equipo, no, un equipazo. Lo refleja esa salud que tienen todos sus aficionados, todas sus peñas y el club, el campo, el sentimiento y muchas cosas. Lo deportivo son momentos que pasan y que vuelven a veces, ¿no? Y por tanto, solo lo que tenemos que hacer es salir de ese atolladero y pensar que el Español és grande, que tiene 110 años de història. Després d'aquest entranyable homenatge als exjugadors, el següent a pujar a l'escenari va ser Joan Carrillo, segon entrenador de l'Espanyol, que va rebre el Premi Toni Manyac. El que doni aquest premi significa molt per mi. En un principi donaria les gràcies perquè va ser un inici, una penya, un grup de gent, un grup d'amics, una família que han tirat i han consolidat una penya i una penya que està molt viva. Després perquè anem a veure, és un recordatori que li fan al meu sogre. Una persona, un perico, patidor, que bé, que me l'estimo molt i la veritat és que per mi ha sigut, bueno, m'ha arribat al cor. A banda del caràcter emotiu i festiu a l'hora del sopar, els membres de la penya blanquiblava no es van oblidar de ser solidaris i ens van recordar la campanya de recollida de joguines amb la que col·laboren amb Creu Roja. Per quart any consecutiu, després dels èxits obtinguts, l'any passat va ser impressionant, no pensaven aconseguir aquesta gran quantitat de joguines, a més va col·laborar a una universitat que ens va donar carpetes i material escolar. Tenim moltes ganes, ja que és una manera d'enganxar-se a la ciutat i a més animem a qualsevol persona, associació que vulgui col·laborar amb nosaltres. Estem a la seva disposició, només posant-se a la pàgina de la nostra web o mirant el cartell publicitari amb els telèfons. Nosaltres ens desplacem on sigui per recollir les joguines que siguin necessàries i el dia 20 de desembre aprofitem per convidar a totes les persones que vulguin perquè serà el dia que lliurarem les joguines a Creu Roja allà al local i farem un aperitiu de Nadal al qual esteu, si voleu, invitats.